Sempre m'ha agradat molt llegir i escriure, perquè jo, mira, amb un llapis i un paper sempre tinc alguna cosa a punt per explicar. Que vaig començar a rumiar, doncs, que em faria gràcia un dia poder explicar alguna cosa del meu carrer, perquè en aquella època, al carrer Sant Benet, hi havia tots els oficis, però és que això és una veritat com un temple. Moltes coses de la meva memòria, A més, esclar, quan jo ja vaig començar a treballar, a pentinar, esclar, moltes dones del carrer Sant Benet van venir a casa a pentinar-se. Per tant, també hi havia coses que, esclar, te les explicava. No, a veure, explicaven. Jo no explico cap tafaneria en el llibret, Parlo dels oficis. Ara, de memòria, potser algun em pot quedar, però des de paletes, pintors, però professionals, podríem dir-ne. Llavors hi havia un advocat, hi havia aquell altre senyor tenia un càrrec molt important, però ara no em recordo ben bé. Hi havia uns boxejadors, que això tampoc no n'hi havia pas a tots els carrers de boxejadors. Hi havia un senyor que arreglava i feia somiers, que és una cosa. Llavors hi havia un pis, que és curiós, En el primer pis hi havia un senyor que era mecànic dentista. Tampoc no hi ha gaires, i menys en aquells anys. Després hi havia un paleta i un bomber i un transportista amb una mateixa escala. Eren 3 oficis. És clar, és que estem parlant dels oficis. Després d'aquí, a baix hi havia una senyora que venia a espardenyes, una espardenyeria. Ja venim més cap aquí. Hi havia una mestra, doña Lluïsa, que ho recordo molt bé, perquè va treballar a l'escola que en deien Cala Doña Pilar, que aquí ha sigut, perquè la Generalitat va ser o abans de la guerra o després. Ara això potser ho tinc un amic. Aquest senyor era un senyor, però molt amable, i quan fèiem les famoses estores, que en el llibret a davant hi ha l'estora del carrer, ell ens les dibuixava, del nostre carrer, I llavors nosaltres, les nenes, anar desfollant floretes, que no sé d'on te les trèiem, no me'n recordo, això no ho recordo, però anar desfollant floretes i les omplíem. Estic parlant ben bé de la meva infantesa. A fer uns esborranys, i llavors, en aquella època, esclar, a mi algú em va parlar de dir això, de vegades a la Caixa Laietana ajuden amb aquestes coses. Vam fer una carta de petició a les altes esferes de l'empresa i no van ni contestar. Bueno, doncs a l'Ajuntament de vegades també ajuden, els de Cultura, i això era... No eren els que hi ha ara, eren els altres, però això és igual, En total, que tampoc no hi van haver ajudes. I bueno, això estava dormit. Llavors sí que va quedar almenys 4 anys allà dormint. I aquest any, per Nadal, els meus fills em van donar la gran sorpresa que m'ho van regalar ells.